punts de foc. Ara en total en té 15 i abans en tenia 8. És molt bonic, no? Esteu gegants. Martí, canta-li algo. Quina és la cançó? No me'n recordo, eh? Mira, la cançó serà molt fàcil. Alegria, que és festa major. No va gaire el ritme, eh? A veure, Albert. Home, clar, perquè desafino. Jo, ja es nota que avui és el tastet d'imatgeria, els hi han donat avui, li fa una mica de por de fer-lo malbé, eh? Va, un fort aplaudiment! Ànims, Albert! Som-hi! Visca la festa major! I el deixeu aquí dalt. A les 8 ja li traurem el bitxo. Bueno, teniu ganes de festa major?